Aquest cap de setmana està rodejada de gent molt alta, però també de gent baixeta amb el cap molt gran. Ja saps de què et parle? Doncs efectivament, de gegants i cabuts. Comencem per l'anfitriona, Gandia, que allà pel segle XVI ja hi havia notícies de l'eixida de gegants, cabuts i cavallets al Corpus i altres esdeveniments socials i religiosos, però amb l'entrada de la democràcia desapareixen. Jo la veritat és que no s'ha conegut mai. Doncs, és clar, ja fa molts anys que anem darrere d'ells per a recuperar tradicions i el grup de dansa, en col·laboració de l'Ajuntament i l'Ajuntament en col·laboració amb nosaltres, que en fi, han pogut aconseguir que l'Ajuntament ens faci estos gegants. Això dels nanos i gegants és una tradició molt antiga. Nosaltres, al poble meu, a Vinaròs, està documentat des del segle XVI, que a la festa del Corpus, a la Provessó, és on apareixen els elements dels nanos i gegants, ja des d'antic. La nostra, el que és la colla es va constituir al 1992. Gegants on tinguin han hagut abans. La primera documentació és de 1609. Però han hagut apareguent i desapareguent, com per exemple si a Gandia, que segurament inclús poden ser més antics els nostres. Nosaltres començarem a rodar en el 2001, que vam crear d'un grup de tabal i dolçaina que hi ha al poble, de l'escola que tenim allí, d'un grup de dansa. Es vam juntar gent de tots aquests grups i vam crear el que és el grup de gegants i cabuts de Benetússer. I a banda d'aquestes colles, Gandia també va comptar amb la presència dels gegants i cabuts de Beniarrés, Benicarló, Borriana i amb els cabuts de Godella. Doncs bé, ara que ja tenim una xicoteta explicació, passem a un dels moments més emocionants, el bateix dels gegants de Gandia, el Tirant i la Carmesina. Gandia recupera els fills que havia perdut, gegants com els que eixien abans en les festes patronals en el Corpus i en ocasions especials. I com a pixavins responsables els anem a batejar. Com que teníem enveja d'algunes bodes reials amb convidats especials que acudien en barreja a les noces d'Anglaterra de Guillem i Catalina, hem portat a gent molt fina, l'èlit de la nostra terra, dels gegants la flor i nata per presumir i fardar. I després del bateig, les colles començaren la cercavila pels carrers de Gandia, en una comitiva que encapçalava el tio de la porra fins a arribar a la plaça Major. El Tirant i la Carmesina tornen a Gandia d'una forma molt especial i amb uns convidats de molta altura. I ara que ja hem batejat els nostres gegants, passem a les presentacions d'alguns dels gegants i cabuts de les colles que visitaren Gandia. En representació de Gandia està el tio de la porra, que és quan fem la festa del patró, el traguem i tal, després està el Tirant lo Blanc i la seva nòvia Carmesina. Presenteu-me els vostres gegants. Bé, hem vingut en 4 gegants, que són la parella de cristians, la parella de moros, el nom és Reina Cristiana, Reina Cristià, i després els moros són l'abuelo i l'abuela, que es coneixen allí popularment. Tenim una tercera parella, que és la parella de jueus. Avui dia, a Vinaròs, els gegants que portem i que és els que avui veureu per Gandia, són 2 personatges que van existir a Vinaròs, són 2 persones reals que vam decidir-los de convertir-los en gegants. Qui són? Són un home i una dona, es diuen el tio Gori i la tia Cavallera, i representen ell, el tio Gori, el món rural, el món del camp. La tia Cavallera representa el món del peix, era una dona que antigament anava per Vinaròs en un coll al cap, ple de peix, i anava venent peix de casa en casa, anava venent peix fresc, i la gent li comprava. Si ara mateix agafeu i me seguiu, mireu, farem com Espanya Directo, i aquí podeu veure un dels bonicos nanos de Vinaròs, pertanyent a la família burgesa, ella és la dona, és la senyora de la família, i si voleu li podem fer una entrevista i espereu un moment, mira, veniu. Xica, com te trobes aquí a Gandia? Molt bé, estupendament bé, molt bé. Diu que de categoria. Sí, però per tornar l'any que ve, si fem una segona trobada... En seguida, no m'ho pensaríem gens, mos haveu tratat molt bé, estem molt contents. Molt bé, així m'agrada, gràcies. Què representen els vostres gegants? Els nostres gegants són els senyors feudals de Benetússer, del primer senyoriu que va haver a Benetússer de l'any 1472, i són Giner i Joana Rabassa de Perellós. I els cabuts que portem representen el que és la societat medieval de l'època. Són 2 camperols cristians, 2 camperols musulmans i un guerrer i la seva dama. Aquest cap de setmana ha sigut la primera trobada de gegants i cabuts a Gandia, però ja són un munt de trobades i esdeveniments que es fan al voltant d'aquests personatges per tal d'ajuntar-se totes les colles i passar-ho d'allò més bé. Nosaltres, la veritat és que tenim prou de rodatge. Nosaltres
Hem rodat per molts pobles de Catalunya, que està molt arraigat el tema de gegants i cabuts. Hem estat en les Balears, hem estat al País Basc, hem estat a Madrid, a Saragossa, hem rodat per tota Espanya, per Múrcia, en Madrid, perquè realment no sap, però grups de gegants, grups de cabuts, hi ha per tot arreu d'Espanya i d'Europa. Un dels objectius principals nostres és precisament este, és el de fomentar tot el que representa el món geganter dins de les Terres Valencianes, que desgraciadament està molt adormit, entre cometes, perquè si bé és cert que Gandia és un cas excepcional, que no tenien gegants, però molts de pobles valencians tenen gegants, no surten o no se potencien el que haurien. I des d'esta faceta cultural el que nosaltres intentem és precisament això, potenciar tot el que és el món geganter. I avui és un dia, torno a repetir, especialment especial, valga la redundància, pel fet que al final Gandia té gegants. Pues molt bonic, perquè és la primera vegada que es fa a Gandia i està molt bé, molta expectació, no? La gent està molt animada i he vist també que venen de molts pobles, Benicarló, Godella, Beniarrés, o sigui que, no sé, una concentració, no? T'agraden els gegants i cabuts? Sí. Per què? Perquè són molt grans. M'està agradant tot el conjunt perquè jo esperava que en vingueren menys. Jo dic que vindran 6 o 8 gegants i m'ha causat molta impressió el veure-ho. I has vist els de Gandia ja, els gegants i cabuts de Gandia? Per orgull meu sí que els ha vist perquè els ha fet el meu fill. I què li semblen? Estan molt guapos, el Tina i la Carmesina. La Carmesina està divina i el vestuari que li han fet meravellós. Ha sigut una trobada molt interessant perquè han inaugurat les noves figures de Tirant i Carmesina i crec que ha estat bé per a la ciutat que hagueren inaugurat això. I és que aquestes trobades són molt importants per tal de mantenir i reivindicar aquesta tradició tan arrelada a la història valenciana. Gràcies a la Federació Valenciana de Gegants i Cabuts, aquests personatges tornen a cobrar vida i reprenen la festa que deixaren ja fa uns anys enrere.